A la segona part del vídeo us explicaré la resta de càlculs que cal fer. Aquí a la pregunta 14, en el qüestionari, teniu que tenim 3 mols de nitrogen que reaccionen amb hidrogen per donar amoníac. Llavors me pregunta quina quantitat d'amoníac es formarà. Poseu el número de pregunta, escriviu l'equació, en aquest cas ja us la dona ben ajustada, i ara que heu de posar, com que me donen 3 mols de nitrogen, poseu 3 mols de nitrogen i el factor de conversió corresponent. Llavors, què ens donarà 3 per 2? 6, entre 1 i 6, en total 6 mols d'amoníac. Recordeu posar totes i cadascuna de les parts per poder tenir el punt. Després ja no teniu més preguntes a fer fins a la pregunta número 22, que la teniu aquí, us la plantejo i us dic com es fa. Teniu òxid de magnesi. Primer me diu que ajuste l'equació. Encara que veieu algun número posat no vol dir que estigui ajustada. Sempre heu de comprovar que està ajustada. En aquest cas fem reaccionar magnesi amb oxigen per donar òxid de magnesi. Un àtom de magnesi, un àtom de magnesi, però 2 àtoms d'oxigen obliguen a posar 2 molècules d'òxid de magnesi i, per tant, 2 àtoms de magnesi. Aquesta seria la proporció en la qual té lloc. Ara, quina operació s'hauria de fer? Quants mols necessitem d'oxigen per fer reaccionar 4 mols de magnesi? L'operació seria molt similar a la que hem fet abans. Si me donen 4 mols de magnesi, feu un factor de conversió que relaciona els mols de magnesi amb els mols d'oxigen, que és el que me diuen que necessito. Mols d'oxigen. Què diu l'equació? Estequiomètricament parlant, per cada 2 mols de magnesi necessito un mol d'oxigen i, per tant, la resposta que me surt és mols de magnesi, me dona mols d'oxigen, que serien les unitats, 4 per 1, 4, entre 2, 2. Què? Mols d'oxigen. Requadrem el resultat. I ara fixeu-vos que us diu, indica el qüestionari la xifra que surt exactament a la calculadora. Si és que l'has fet a servir, en el nostre cas no ens ha fet falta. Com que els números no sempre seran els mateixos, potser en algun dels càlculs us fa falta poder contestar amb... necessiteu calcular el resultat. Aleshores, aquí únicament heu de posar el 2. Prou, no heu de posar res més. Per què? Perquè t'ho diu, indica el qüestionari la xifra que surt exactament a la calculadora. Si és que l'has fet a servir, en el nostre càlcul està referint-se únicament al 2, perquè ja sabem que són mols d'oxigen. La pregunta següent seria similar. Aquí tenim la pregunta 23, que me diu el següent. Diu, si reacciona òxid de liti amb aigua per formar hidròxid de liti, dedueix quin seria el reactiu limitant si fessin reaccionar 2 mols d'òxid de liti amb un mol d'aigua. Aquesta equació, aquesta forma de pregunta és una mica més avançada de lo que esteu acostumats, perquè ara el que heu de pensar és si teniu 2 mols d'òxid de liti i un mol d'aigua. Per tant, heu de pensar quina reacció teniu. Primer de tot poseu la reacció. Diu que tenim òxid de liti, Li2O, que reacciona amb aigua per donar hidròxid de liti. Llavors, de liti en tenim 2, automàticament aquí posem un 2. I d'hidrogen en tinc 2. 2, 1 i 1, 2 d'oxigen, 2 per 1, 2 d'oxigen. Ajustada ja està ajustada. Ara anem a veure com es fa això de calcular el reactiu limitant. Diu que tinc 2 mols d'òxid de liti. Penseu, quina quantitat necessito jo de cadascun per fer reaccionar l'òxid de liti i l'aigua? La proporció és 1 a 1. Si jo tinc 2 mols de liti, si jo tinc 2 mols d'òxid de liti, quanta quantitat necessitaria d'aigua? Necessitaria 2 mols, no? Per tant,
Si jo tinc un mol d'aigua, el reactiu limitant és l'aigua. Per què? Perquè només tinc un mol d'aigua. Si tinc un mol d'aigua, en fer el factor de conversió, per cada mol de liti, d'òxid de liti, necessito un mol d'aigua. Aquesta és una obvietat, perquè ja surt de la definició de l'equació. Vale? Necessitaria un mol d'òxid de liti. Vale? Mentre que si tinc 2 mols, d'òxid de liti, si tinc 2 mols d'òxid de liti, necessito 2 mols d'aigua. Només hi ha un. Per tant, aquí només heu de posar quin reactiu, per contestar, quin reactiu és el reactiu limitant. I per tant, la resposta és aigua. D'acord? Si continuem endavant amb el qüestionari, aquí no n'hi hauria, la pregunta 24 és una qüestió senzilla, que ens diu que hem d'escriure quina propietat amb 2 lletres defineix l'acidesa o basicitat d'una substància. Aquesta no cal fer-la al paper, però ja us estic dient que la resposta que esteu buscant és pH. 2 lletres per definir l'acidesa o basicitat d'una substància és el pH. Recordeu que la P que va al davant és P minúscula i la H que va darrere és majúscula. És una qüestió de convencions. La H fa referència a la quantitat fa referència als hidronis o als ions que queden lliures en dissolució, protons, i la P és una forma referencial del logaritme de la concentració de protons, canviat de signe. Per tant, no feu cas, ja ho fareu més endavant. Una P minúscula i una H majúscula. I per últim teniu l'última pregunta per calcular els estats d'oxidació dels diferents elements de cada compost. Aquí teniu una taula que fa referència a tots els estats d'oxidació possibles que tenim. Llavors heu de mirar-la amb molta cura. Per averiguar l'estat d'oxidació de cada element ho aniré consultant cada vegada. Començaré per posar a cada compost. Com es fa? Aviam, ho podeu trobar de diverses maneres. Jo us ensenyaré de la manera que vull que m'ho feu de moment. L'any que ve us ensenyaran d'una altra, però ara de moment vull que me feu el càlcul perquè me demostreu que sabeu calcular l'estat d'oxidació. Mireu, començarem per el primer, que és l'òxid de vanadi 3 o triòxid de vanadi. Us he dit, al metall li assigneu estat d'oxidació X i al no metall estat d'oxidació Y. La primera regla que diu que teniu que fer és que tingueu en compte que la suma dels estats d'oxidació d'un compost és 0. Per tant, si n'hi ha 2 àtoms de vanadi i un àtom d'oxigen, doncs posaré que 2X més 3Y és igual a 0. I després us diu la segona regla, us diu que els elements tenen estat d'oxidació 0. Aquí no tenim cap element, perquè no n'hi ha cap tipus d'àtom igual. Si fos oxigen, per exemple, seria un element. Si fos, per exemple, crom, seria un metall, seria un altre element. Heli. Tots aquests tenen estat d'oxidació 0, no es combinen en res. En tots aquests compostos no farem servir aquesta regla. Si continuem llegint, diu que en el compost iònic l'element metall té l'estat d'oxidació més baix possible. Molt bé. Si anem al cas de l'oxigen, veiem aquí que l'oxigen té estat d'oxidació menys 1 i estat d'oxidació menys 2. Hem d'agafar el més baix possible. Per al cas de l'oxigen,
la I és igual a menys 2. Per tant, en aquest cas, direm 2x més 3i és igual a 0 i i és igual a menys 2. És com un sistema d'equacions, substituïu. 2x més 3 per menys 2 és igual a 0. 2x menys 6 és igual a 0, x és igual a 6 partit per 2. És a dir, que x és igual a 3. Vale? En el qüestionari, com que és un catió, haureu d'indicar que és més 3. Per tant, al final, quan poseu l'estat d'oxidació del vanadi, heu de triar en el cas del vanadi, aquí, vanadi, poseu més 3 i en l'oxigen menys 2. Vale? Continuem. Ja tenim aquí un i aquí l'altre. Com es faria per al cas del sulfur de níquel? Per al cas del sulfur de níquel, fem una ratlleta. Fem així, separem una mica el problema. I diem sulfur de níquel. NiS, sulfur de níquel. El níquel està d'oxidació X, el sofre està d'oxidació I. En aquest cas, X més I és igual a 0. Aquesta és molt fàcil. El sofre és l'element no metàl·lic. Si mireu l'estat d'oxidació del sofre el més baix possible, aquest és menys 2. Vale? Menys 2. Aquí no es veu bé, però si us fixeu una mica més a prop, veureu com en el sofre posa més menys. Més menys és perquè ja no cabia, llavors és més i menys 2. Per tant, el sofre té un estat d'oxidació menys 2. I llavors, x menys 2 igual a 0 és molt simple. X és igual a 2. Vale? Llavors, per al clorur de manganès. Per al clorur de manganès tenim MnCl2, el manganès està d'oxidació X, el clor està d'oxidació Y. Llavors, segons aquesta proposta, me diu que X més 2i és igual a 0. I llavors hem de buscar l'estat d'oxidació del clor. L'estat d'oxidació del clor és menys 1, el més baix. Veieu? Menys 1. Llavors, menys 1. Substituïm. I llavors me quedarà x més 2 per menys 1 igual a 0. X menys 2 és igual a 0. X és igual a 2. Ja queda poquet. Llavors diguem tenim el bromur d'or i l'hidrur de ferro. Bromur d'or. Bromur d'or seria AuBr, XI, X més I igual a 0. Si la I és igual a, en el cas del brom, l'estat d'oxidació és menys 1, direm que X menys 1 és igual a 0. Conclusió, la X és igual a 1. I l'hidrur de ferro, el ferro és FeH2, X i llavors farem el mateix. Hi ha una regla, la cinquena regla, que diu que, la quarta regla que diu que quan l'hidrogen es combina en un metall l'estat d'oxidació és menys 1 i quan ho fa amb un no metall l'estat d'oxidació és més 1. Aquí només us posa més 1, però heu de posar l'estat d'oxidació menys 1, perquè ja us ho estic dient jo. Vale? En aquest cas actuaria captant protons. Per tant, teniu cuidado a l'hora de fer aquesta pregunta, que aquí l'hidrogen en realitat és menys 1. X més I és igual a 0
I ara la i és igual a menys 1 per la quarta regla. Aleshores, diguem que, perdó, aquí és 2i, x més 2 per menys 1 és igual a 0. Per tant, x menys 2 és igual a 0 i x és igual a 2. I fins aquí tots els càlculs que els podeu fer tranquil·lament en 20 minutets. D'acord? Que vagi bé.